De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos un dia més en este temps de magazine de la seva televisió, la televisió de Gandia i la comarca. Recorden que també ens poden acompanyar a través de la web telesafor.com, ve per streaming en directe o ve en qualsevol moment per a recuperar qualsevol dels programes que es oferim en esta televisió. Avui es tornem a saludar des de les instal·lacions de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. I és que cada vegada tenim més motius per a vindre, perquè així l'equip eh, treballa de valent per a millorar el manteniment eh, dels seus fons eh, bibliogràfics, eh, documentals i també cada vegada més accessibles. Ara tenim un nou catàleg de publicacions. Tenim accés a ells a través de molts documents a través d'un issu del qual anem a parlar i fins i tot la possibilitat de poder adquirir algun d'aquests documents. Així és que el protagonista d'aquest programa és el que tinc a les mans, catàleg de publicacions fosc bibliogràfic de l'Ajuntament de Gandia, així, en l'Arxiu Històric. Doncs bé, esperem, entrem ja en matèria i, clar, si estem en l'Arxiu Històric Municipal, el seu màxim responsable, l'arxiver eh, municipal, Jesús Alonso. Jesús, hola de nou, sempre un hola. plaer vindre. Bon dia. Eh, parlem, eh, mostrarem, aquest nou catàleg del, del fons editorial de, de l'Ajuntament que està sent l'Arxiu Històric, deia jo, que és una passa més eh, per a afavorir l'accessibilitat per part de la ciutadania, no? Sí, evidentment, jo crec que avui l'administració intenta, intenta vendre la transparència, l'accessibilitat, que, sí. que, que totes les coses estan disponibles i visibles per al per ciutadà. Aleshores, clar, eh, el que intenta este catàleg d'alguna manera és que, anem a veure, l'Ajuntament des de l'any 59, que es van crear els premis literaris, ha anat editant o col·laborant en l'edició de molts llibres. Aleshores, hi ha dues possibilitats. O oh, els llibres es queden en un racó arxivats entre cometes o diguem-ne abandonats o semiabandonats sí. o eh, d'alguna manera eh, fem una conservació digna, no dic d'un excés d'exemplars, que no ho cabríem així, eh, sinó els exemplars necessaris, eh, oportuns, per a que qualsevol persona que puga interessar-se en una història dels Premis Literaris, per exemple, i veure qui va ser el guanyador l'any 79, en 80, o l'any 80, l'any 80, i poder accedir a això, clar, les llibreries no poden fer això, perquè les llibreries sí. han de tindre títols, eh, diguem-ne, actuals, eh, que estan en el mercat, que tenen una demanda, perquè si no, les llibreries no poden, no poden fer aquesta tasca, diguem-ne, d'arxiu, eh? que és un poc la funció que, que tenim. És a dir, que tota la tasca que ha fet l'Ajuntament durant segles i, en aquest cas, durant dècades, eh, i, en aquest cas, d'edició de, de volums, de, de llibres i de revistes, doncs tot això que no quede en un calaix tancat, oblidat, etc., sinó que, d'alguna manera, siga accessible per a tots. I, I això és la filosofia bàsica, la filosofia bàsica dels arxius, la filosofia bàsica del nostre arxiu, i eh, realment cal agrair en fi, pues, totes les persones contratades, becaris, etc que han estat allà comptant llibres, encaixant-los, traslladant-los, eh, alguns els tenim en un altre local perquè ja no es caben així, en fi. Però el interessant al capdavall és que eh, el ciutadà, la, la, gent de Gandia, que té interès per les nostres coses, eh, pues, que puga accedir a, a tot això. Eh? Mm -hmm. No sé si voleu que parli de... Sí, de... no, dir, perquè el, el contingut, eh, perquè està molt ben estructurat, clar, en un arxiu estem acostumats a fer catàleg, distribuir, seleccionar, organitzar, i això està reflectit en este, en este catàleg. Sí, hem intentat que ese possible mare de, dient de publicacions de tota mena i condició eh, ho hem estructurat, no? De manera que, per exemple, hi ha alguns volums molt interessants de tema fotogràfic, fotografies sí, sí. de Gandia, de la ciutat, o, de, o dels clàssics, etc. Hi ha una part d'història on hi ha alguns volums i llibres de, de sobre la història de, de Gandia, i aspectes concrets o aspectes generals de la història de Gandia. Hi ha biografies, que és, és una cosa molt interessant, per exemple, la mateixa biografia de Josep Camarena, sí. que hem estat comentant aquests dies, que és una figura que eh, retorna per això dels centenaris i això de les commemoracions. Pots pues, les coses bones. <laughs> Però, bueno, el, per exemple, pues, hi ha vídeos també de, doc, dels fills predilectes de Gandia, com és el doctor Mut, eh? Eh, el, el mateix Camarena, Joan Climent, en fi, hi ha vídeos i n'hi ha llibres i n'hi ha continguts de caràcter biogràfic, el mateix Francesc de Borja, que no podia faltar, evidentment, estava sí. està la, la, biografia que va fer Josep Pillera sobre Francesc de Borja, el llibre oficial que es va fer en el 2010, per, que col·labora en Simo Company, eh, Santiago Laparra i... i eh, també estan els Premis Literaris, que és el que comentàvem, el Joan Martorell i el Reusias Marc, alguns, algunes exposicions, i, curiosament, una etapa de la Universitat d'Estiu en la que les intervencions es publicaven. Va haver, va haver uns 4 o 5 anys en què hi havia un professor de, la Universitat de València que coordinava l'edició i se replegava en un volum, doncs, per exemple, el tema de la Mediterrània, el tema d'Europa, el tema del poder, en fi, i són col·laboracions molt bones que estan allà un poc, diguem-ne, oblidades, però que són, ja dic, volums de qualitat. I també està, diguem-ne, com a cosa un poc més actual, eh, la col·lecció de mapes que s'ha editat en els últims 4 o 5 anys, mapes de la comarca de la Safor, que es va fer al final en una carpeta, i hi ha una col·lecció de cinc mapes sobre la comarca, també, en una edició recent, i per cinc euros pues, doncs, es, pot, es pot aconseguir tot. Mm. -hmm. Tota I per la cinc col·lecció. euros es pot aconseguir aquesta col·lecció. Eh, parlem, perquè tot això està replicat en un ISU eh, que tenim l'accés des de casa, mm -hmm. en, un, en uns quants clics, eh, i es poden adquirir que això també és la part important. Sí, sí, allí eh, evidentment està la, la part possible de vindre així -sí físicament i nosaltres eh, servim el llibre, el venem, però com que avui en dia sabem que tot el tema del contacte físic i del trasllar les persones d'ací per allà és, és, problemàtic, és difícil, és complicat, Aleshores, no hi ha cap problema, és a dir, que es pot cridar per telèfon i dir, pues, m'interessa este volum o m'interessa l'altre volum i nosaltres l'enviem per correu i ja està, eh? per mm. telèfon o per, per correu electrònic, es pot contactar a l'Arxiu Històric de Gandia, això en la web en seguida es troba, telèfon sí. i correu electrònic, i se mos demana i, i a nosaltres ja donem la instrucció per al pagar i s'envia. Mm. Eh, deia jo que això suposa una passa més pel que fa al manteniment, que sempre m'agrada destacar la tasca de, que realitza tot l'equip de l'Arxiu Històric Municipal de manteniment, digitalització, perquè, eh, per exemple, si estem envoltats de prestatgeries amb llibres, eh, clar, el paper és molt sofrit i cal digitalitzar. Eh, això és un camí que continua, ara s'ha donat una passa més eh, i continuarà perquè és fonamental. Sí, el tema de digitalització és bàsic i, i fonamental. Eh, I de fet, eh, nosaltres, diguem-ne, pot ser que tinguem un 10, 15, 20% de la documentació municipal que guardem així ja en forma digital. Estem fent passes per a crear també una biblioteca digital, és a dir com una selecció d'aquesta biblioteca que tenim ací, que és la biblioteca històrica eh, dins de la xarxa municipal de biblioteques, hi ha una biblioteca històrica, que és aquesta que, que està sin l'arxiu, ben bibliotecari totes les setmanes, nosaltres donem servei permanent tots els dies, d'una biblioteca especialitzada en temes locals i comarcals, eh, que és un poc la biblioteca històrica que, que tenim ací. Doncs estem, per exemple, digitalitzant algunes joies, la mateixa col·lecció d'arxius i famílies, algunes coses que sabem que Google o altres eh, plataformes no van a fer-ho, però nosaltres estem treballant junts al Departament de Biblioteques per a, per a fer possible aquesta creació futura, esperem que no tarde excessivament, d'una biblioteca digital, però clar, cal una feina prèvia que s'ha de preparar i tal. Estem digitalitzant, per exemple, els protocols notarials eh? estem digitalitzant protocols notarials en un conveni que hem fet en, en, la, en UTA, en la Societat Genealògica de eh, en Family Search, exactament mm -hmm. es diu ara. Eh, això significa una, un, una llau de documentació enorme, encara no està disponible, però estem, estem treballant-ho, i eh, penseu que tenim en el Departament d'Informàtica un parell de robots amb més de mm -hmm. en més de 20 terabytes, en més de 20 terabytes Eh, dins de la qual cosa, clar, ocupa molt de lloc, molta memòria, la documentació audiovisual de l'antiga Gandia Televisió i de l'antiga Telesafor que existeix ja des dels anys 1980. Mm -hmm. eh, molta feina per fer i apassionant. Sí, realment és, és molt bonica la nostra feina perquè anem a veure, avui vivim en, una, en un moment de, que tot és de ara per ara, eh, en seguida, un, un clic, eh, tal, però anem a veure, S'ha fet molta feina, hi ha molta gent que ha fet coses al llarg del temps. L'administració ha vingut treballant al llarg del temps, ha urbanitzat, ha creat Gandia... Tot això no ho podem tirar del fem. O sigui, hem de saber llegir, atendre, diguem-ne, tota la sabidoria i tota la cosa que ha anat acumulant-se i hem d'ensenyar-nos d'això. Sí. Perquè les coses no cauen del cel, les coses sempre venen d'algun lloc estem en un altre i intentem conduir-les cap al futur. Però sempre venim d'alguna cosa i hem de ser conscients d'això i nosaltres el que fem és intentar que eh, hi hagi instruments i material que faci possible aquesta tasca de saber d'on venim. Sí. Uh -huh. Bueno, posem el punt i seguit a aquest programa perquè continuo parlant de tresors documentals. Vaig a dir quatre noms. Joan Climent, Gabriel Ciscar, eh, el pare Carles Ferris i l'etnobotànic Joan Pellicer. Clar, això es du a parlar amb les quatre protagonistes d'aquest últim mes del programa Des de l'Arxiu, que cada divendres oferim a les Telesafor a partir de les 9 i mitja i per streaming a la web telesafor.com. Eh, tanquem, posem un parèntesi en aquesta temporada perquè el programa Des de l'Arxiu continuarà. Ara anem a treballar per a organitzar un poc nous continguts. Eh, jo crec que també interessant, no?, eh, comentàvem eh, esos reportatges que s'ha fet en altres televisors locals, que tenim, estem recuperant-los, estem llançant-los en, eh, en, en la televisió de la Comarca eh, i continuarem, perquè és portar aquests tresors a les cases, no?, Sí, o sigui, realment jo crec que és molt d'agrair tota la tasca que heu fet de difondre aquests tresors, aquests programes que ja estaven realitzats, reportatges que ja estaven fets sobre, sobre John Climent, sobre Carles Ferri, sobre una sèrie de personatges i de temes importants eh, de Gandia, fonamentalment molts d'ells eren un antic programa que es feia que sí. crec que es dia des del record i, i tal. No? Aleshores, això jo crec que és molt important, però possiblement ara hem tancat una etapa de programes ja fets, ja realitzats, ja empaquetats d'alguna manera i eh, obrim ara una etapa de reflexió, de reconstitució, de programació i de pensar com podria ser en el futur aquesta traslació de materials històrics eh, audiovisuals a eh, l'actual medi que tenim, que és l'actual telesafor. Uh -huh. Nosaltres pues encantats, eh, que continue per molt de temps des de l'arxiu. Recordem, eh, ja anirem informant de quan reprenem la nova temporada des de l'arxiu. Eh, que mantindrem ese moment de de divendres a les 9 i mitja. de totes maneres en la web telesafor.com, eh, la pestanya de des de l'arxiu, ahí es poden tornar a bore tots i cadascun dels programes que hem estat emitint gràcies a aquesta col·laboració amb l'Arxiu Històric Municipal, que nosaltres encantats. És un plaer vindre aquí, estar rodejat, envoltat de, de llibres, d'història de en definitiva escrita i també un plaer parlar a persones com vosaltres que, que treballeu per a que no perdem esta esta part de la nostra història. Eh perquè el que diem un poble és es essa història, pues com que no és poble. Sí, en de, de saber eh lo que ni ha abans sí. que nosaltres i, i treballar sobre aquest material, perquè sempre sí. treballem sobre inclús la nostra història personal, o sigui, nosaltres no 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 tenim 20 anys de repens, o sigui, sí, tenim sí, sí, sí. una petita història, gran, més llarga, més curta, sí, més, però que... sí. i, i, ten, tenim tenir aquesta història sobre la qual construir eh, la nostra vida i sí, els nostres projectes. Perfecte, pues, eh, moltíssimes gràcies, Jesús Alonso. Estem en contacte per a seguir parlant de, de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Gràcies. Okay. Gràcies a vosaltres. pues, eh, ja saben, recorden que tenen l'ISU en el qual tenen accés a aquest nou fons, eh, el catàleg de fons bibliogràfics documentats de, de l'Arxiu Històric de, de Gandia. És accedir a aquest ISU i disfrutar. I saben que poden adquirir alguns d'aquests documents. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Un plaer, de nou. I ja saben... Si tienen ganas de mes, a trovarnos así en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país, nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas y ahora... Y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo, a casa, la fibra más rápida del país.